El jove Pau López, segon porter de l'Espanyol, tindrà aquest cap de setmana una de les grans oportunitats de la seva carrera professional. Amb només 20 anys, diumenge jugarà de titular contra el València després de fer un molt bon paper a la Copa. López substitueix a Quico Casilla, que va ser expulsat en l'últim partit. Aquesta és la primera titularitat de Pau López, que afronta aquest repte amb gran confiança. Que cada dia no és un dia bo per seguir aprenent, per seguir disfrutant. I sí, sí que és veritat que amb aquest partit de València, a la Lliga, sí que és veritat que agafaré una mica més d'experiència, més minuts, i és important per mi i per l'equip, no? I respecte a la segona, no és moment de pensar en Bilbao, no? El partit de València és el més important. La Lliga és el que ens dona menjar cada dia, el que a final d'any és el que et marca una mica on has estat i el resultat de la temporada, i bueno, després de parlar de València, ja veurem ara què passa a Bilbao. No sé, tampoc em marco unes expectatives. Intento, en el camp, com he dit sempre, de passar-m'ho bé, disfrutar i intentar ajudar l'equip amb el que pugui. No? Sempre hi ha coses a millorar, sempre hi ha coses que hem de corregir, tant tàctiques com tècniques, que intentem fer sempre amb Tom i Kiko, i així seguirem.